Bon dia a tothom. Bé, no tenim temps ja, això pràcticament ja ha acabat. Intentaré anar molt ràpid. Les coses són així. Jo avui fa 15 mesos que estàvem a la Facultat de Jurídiques i començàvem amb un aprenentatge d'algú que havia de transformar-se, la PLEC 2.0. En aquests moments estem ja presentant la transformació en marxa. Això comporta una pressió, un rigor, una responsabilitat de tots nosaltres en aconseguir que el treball que estem fent d'una manera col·laborativa, no parlaré ara de la gestió del coneixement, és un tema apassionant, no tinc temps, m'ho havia preparat una mica. Manel, gràcies per tot el que vas dir en el seu moment, en el sentit que això del que vol ser i el que pretén és un portal, una intranet viscuda i participar des de sota, des del propi treballador per al treballador, i no en allò que estem acostumats, que és complementari i necessitem també, que és la intranet des de dalt cap a baix, l'organització cap a nosaltres. Jo me l'he fet meva aquesta frase, em va encantar, farà cosa d'un any aproximadament que la vas pronunciar, crec que va calar molt fons a nosaltres. Jo em considero representant una mica de vosaltres, vaig dir en el seu dia ja, el 12 de desembre de 2013 a la Facultat de Jurídiques, com aquell que és l'usuari que està una mica a l'expectativa del que s'està produint aquí, del que s'està gestant. He assistit a totes les reunions, és algo apassionant, gent preparadíssima, ja ho veieu, l'Enric, un talent desbordant, Jordi, categoria, Paco, tothom els que es coneixem aquí, no? En definitiva, el que vinc a dir, jo faig el que puc, que ja és molt, jo ara recordo, i m'ho poseu també una mica difícil, també sigui dit, no, de veritat, jo recordo quan vaig entrar a l'administració, vaig entrar el 2001, ara veig una persona, Gisela Carculer, gràcies, moltes gràcies per venir, em vas rebre molt bé l'any 2002, jo vaig entrar el 2001 al Departament de Justícia. On vaig anar a parar? Què em vaig trobar? Em va dir una persona, diu, i tu d'on vens? Dic, com, d'on vinc? De casa meva? Dic, jo vinc de casa meva. Dic, però tu no vens, tu que ets, no, que vinc de fora. Allò era una galàxia. Jo em tornava boig, no entenia res, no trobava res. Al cap d'uns anys hem seguit així, vull dir, cadascú amb el nostre compartiment, la nostra informació, el nostre estanc, i no expliquem res a ningú. Marxem i bé, quan jo marxo allò està allí i no se toca, no se mira, és lo millor, és lo que més funciona. Bé, de 4 anys ençà que estem treballant a serveis territorials, els companys, ens vam unir per la busca d'aquest projecte col·laboratiu de gestió del coneixement, de compartir capacitats, d'associar-nos, d'ajudar-nos i bàsicament en tot allò que afecti a nosaltres, explicar-nos-ho, comunicar-ho, posar-ho a l'abast de l'altre, perquè està afectat, perquè ho diu la llei 3092, que és la nostra Bíblia. I ara, entretant, surt la llei de la transparència, de cara al ciutadà. Però nosaltres, que ens respectem això, entre nosaltres, que ens ho expliquem, que ens afecta a nosaltres, li diem a l'altre el que estem fent per ell, o el que li pot afectar, o el que li pot suposar, el positiu, el negatiu. Ens diem alguna cosa de tot això? Res, possiblement res. Possiblement a vegades sí que ho pretenem i els mecanismes no són fàcils. També és veritat que jo ara aquí en la part d'usuari, com a usuari, el que vull explicar-vos són molt ràpidament, perquè no tinc temps, és de quina manera això pot afectar a les tres visions que podrien tenir dins la pròpia administració. És a dir, el propi usuari que està a la feina i que diem, no, queda't, marxem tots, queda't tu, que tu et quedes, nosaltres anem a esmorzar. No et moguis, eh? Vale, anem a esmorzar. Ve algú entre aquella persona, en què pot afectar aquesta col·laboració, quan aquella persona arriba i diu, perdona, ens fa una consulta, i tu li contestes, no, vine més tard, que és que la persona que ho porta no hi és. Pots trucar més tard? No, és que ara no es troba, està esmorzant. Doncs superem aquesta barrera. I com la superem? Doncs posant en col·laboració el coneixement, la informació, compartir-la, explicar les coses, cadascú responsable del seu, òbviament, però formem part de la unitat. I com que formem part de la unitat, aquesta unitat, aquesta transparència, allò que en el seu dia Paco vam dir, la PLEC pot ser un edifici de vidre, ens vam, diguéssim que vam augurar el que després ha sigut la llei de transparència, doncs això, quan ho tens i ho fas i ho apliques, i tu creus, te'n vas a esmorzar i no passa res, perquè la persona que es queda automàticament contesta i sap contestar. I per què sap contestar? Perquè s'ha promogut aquesta col·laboració del treball, de la informació, del coneixement, de la gestió informativa, de la producció d'aquest coneixement. I això què vol dir? Doncs que tu tornes d'esmorzar, diu, ha vingut aquella persona, li he contestat això, ho he fet bé, no? Dic, clar que ho has fet bé. Per tant, això què significa? El client, la persona, el ciutadà, qui vingui, surt satisfet. Dos, la persona que està contestant amb allò que no era seu, se sent orgullosa del company, de la companya,
perquè la feina l'ha fet ella i ha pogut donar resposta. La persona que ve d'esmorzar, que és qui ha fet la informació, qui l'ha produïda, se sent útil, se sent satisfet amb ella mateixa, i hòstia, perdoneu-me, jo com a cap, jo em sento molt millor del que era fa una estona. Per què? Perquè ells ens han fet millors. I per què ens han fet millors? Perquè ho hem compartit, perquè ho hem explicat. Ara estem en època de calçotades. La gent se va de calçotada, escolta, comprem els calçots aquí, comprem una carn allà, comprem les patates. Si la fas a Prades, que la fem a Prades nosaltres, la meva família la fem a Prades, a prop de Prades, comprem sempre les patates a Prades. IGP és un producte típic de la zona i per tant està protegit. I ens agraden molt i ho coneixem. Si algú que ha de venir convidat, si li ocorreix la torpeza, la tonteria de venir amb patates, com se'ls quedem... Què fas, tio? Vens amb les patates. Ah, és que ningú m'ho... Ah, ningú t'ho havia dit? Com se li queda la cara? Doncs bé, això pot passar quan ens trobem dos serveis en el que no ens expliquem les coses. Si els dos serveis no s'expliquen les coses, dins de la mateixa unitat compartida de serveis territorials, suport judicial, servei d'execució penal, jo estic amb l'Anna Alcaraz a servei de gestió econòmica. A vegades, on acaba la frontera d'un, on acaba la de l'altre? Compartim informacions, òbviament, però és que li afecta, clar que li afecta, doncs explica-li. I l'altre, que rep la informació, que és l'interlocutor, que és la cara del departament en la zona, quan rep l'input, òbviament també li haurà d'explicar. Què ens trobarem amb tot això? Un respecte, ajuda, mútues, una reciprocitat i una confiança que ja la tens assegurada. Amb això podem intervenir, amb la persona que va a esmorzar i amb la persona que ocupa el mateix edifici, sigui d'un o d'un altre servei. On no podem intervenir és serveis centrals, serveis territorials. Serveis centrals no pot obviar, no pot deixar de donar coneixement en aquell que està en el territori, aquell que és la cara del departament, aquell que executa les instruccions, les ordres de la seu central. Hi ha d'haver un encaix, hi ha d'haver un fil, hi ha d'haver un cordó umbilical. Si es trenca, les expectatives per part del client final, digue-li jutjat, digue-li presó, digue-li ciutadà, són unes expectatives que poden ser les no esperades, poden arribar fins i tot tard i en el moment que arribin potser no són les correctes. El coneixement ha d'estar a l'abast de tothom, insisteixo, en aquell que li afecta encara més. No tinc més temps. Dir-vos que amb aquesta col·laboració del coneixement, de la col·laboració, hi ha una sèrie encadenada de situacions que es donen per si soles. Si el coneixement el tenim a l'abast de tothom, si ens escoltem, ho sento, ja acabo, és un moment, no és culpa meva. Voleu més? Ara, acabo. Si tenim tots els elements de judici necessaris, si tots aquests elements de judici necessaris estan fets des del propi usuari, de cara a l'usuari, el company i la pròpia unitat, perquè coneixem, perquè la globalització obvia la singularitat, al tanto, no deixem la peculiaritat i la singularitat que som nosaltres, per molta globalització que hi hagi darrere, el coneixement el tenim aquí, els defectes i les virtuts estan aquí, les hem de saber explicar. Quan tenim tot això i els elements de judici necessaris, què adoptem? Adoptem la millor decisió possible perquè tenim tots els elements damunt de la taula, perquè hem compartit aquest coneixement. Això automàticament què et comporta? Et comporta credibilitat. Si tens credibilitat, la gent et creu. I si et creu la gent, automàticament també tindràs legitimitat. En el moment que tens legitimitat i la gent considera que tu ets la persona més idònia per adoptar aquella decisió, perquè l'has feta escoltant en aquella part que és l'afectada, automàticament també adquireixes autenticitat, perquè el que fas és autèntic, s'acosta i s'ajusta més a la realitat. Finalment, si tens això, què tens? Qualitat. Però s'ha de fer junts, s'ha de fer amb recolzament de l'un de l'altre. Torno a dir-ho, sé que no us agradarà, potser algú de vosaltres, el Barça de Guardiola 2009 treballava així. Pujaven per la dreta, amb sincronia, harmonia, i el del costat, què feia? Estava a expenses de l'altre, si fallava, solidaritat al costat, en búsqueda de l'esforç col·laboratiu. Però a una, anaven a una. Permeteu-me,
A veure, Enric, que us posaré i ja acabo, eh? Ja acabo, volia parlar una mica més, però ja acabo. Fixeu-vos quan la gent se sent important. Fixeu-vos quan la gent se sent unida al grup, important, d'acord? Fixeu-vos com pugen. Són 3 contra 3. Però és que n'hi ha un que és aquest d'aquí, el de la dreta, que no s'ho vol perdre. Se sent igual o més important que la resta del grup. I acaba fent gol. Analitzeu com s'abracen i com es miren. A mi m'emociona. Es toquen un a un. No es volen deixar de tocar-se un a un. Mireu la cara d'aquest Lázaro, perdó, d'aquest. No s'ho creu, no s'ho creu. Impressionant. Són 3 a 3 i acaben sent 6 a 3. I l'últim que ve per la banda, s'aparta, es posa al mig perquè l'altre li ocupa l'espai i acaba fent gol. No s'ho volia perdre, volia estar allí amb ells, volia estar al rebot, volia, confiava. En definitiva, confiava. Deixeu-me que acabi només amb un altre vídeo, perdoneu-me, acabo ja. Acabo ja, acabo ja. Això, en definitiva, és confiança. A mi ningú m'ha preguntat què anava a explicar avui aquí, perquè confiem. Us asseguro que ningú, ni el director Batista Capell, moltíssimes gràcies per confiar, Ana Maria Alcaraz, la cap del servei, Jordi Givert i companyia. Perdoneu. Acabo amb aquest vídeo i ja plegaríem, m'estic fent pipí. Portem estona aquí esperant. Ja està. Fixeu-vos com de bons podem ser considerats de forma conjunta i no de forma individual. Tots junts, amb una mateixa direcció, fixeu-vos del que són capaços. I tots són diferents, eh? Ara fixeu-vos quan, sota la batuta, la direcció d'un líder, cadascun de nosaltres, amb les nostres aptituds i capacitats, ens unim. Aquest és el millor. Aquí, únicament, aixequen el dit. És l'única característica positiva que tenen. Però s'uneixen. Què us ha semblat? Moltes gràcies.